Després d'una derrota per 3-0 en el partit d'anada. Sona la música de la Champions a l'Allianz Arena de Munic. Sí, a punt de començar el partit. Klatenburg, Schüller. Lahm la juga cap a Thomas Müller. Müller l'envia cap a Philipp Lahm. I finalment la pilota... Torna. Porteria, porteria. Porteria, sí, sí. Acaba sortint per la línia a fons. Concedeix servei de punts. Una passada cap a l'espai. Atenció per Rakitic. Neuer ha salvat aquesta primera oportunitat, però la pilota continua. Katun també pica el corna. Xavi Alonso, el cop de cap de Benatia. Gol! S'avança el Bayern de Múnich al minut 6 de la primera meitat. Justament allò que tothom deia que s'havia d'evitar. Encara no ha passat res greu. Ha marcat el Bayern, ha marcat Benatia a la sortida d'un corna. L'acció individual l'acaba enviant enrere per Leo Messi. Bona. Messi, una passada cap a Luis Suárez. Atenció a l'uruguaià. Luis Suárez cap a Neymar! Gol, gol, gol! Llonga cap a la posició de Philipp Lahm, la centrada del capital, cop de cap de Müller! La mà de Ter Stegen, la pilota ha sortit a corna. De joc, Neuer fora de joc, acció per Luis Suárez. Atenció que pot encarar Neuer. Neymar. Luis Suárez cap a Neymar, Neymar la contra amb el pit, vinga, noi! Sí, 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 sí! Neymar! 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 Ets un autèntic crac! Golasso! Neymar torna a situar el Barça a Berlín. Ep, està prohibit fins 10:45. Neymar torna a situar el Barça guanyant el partit davant del Bayern en una jugada de contracop, en una pilota on els davanters han tornat a sorprendre. Cap a Dani Alves, guanya el Barça a l'Allianz Arena. Quin detall de Luis Suárez! Mare meva, Sergio, cap a Luis Suárez. La lluita és amb Boateng i amb xuta Thiago. Atenció a la pilota a l'interior. La mà de Ter Stegen. Ter Stegen, ho haurem de tornar a veure, però, de fet, els jugadors tampoc ho han acabat celebrant, els del Bayern. Em sembla gol, però... Atac, Luis Suárez també, Messi per darrere, fa la bicicleta, una, dues, combina, oh. Suárez, Basc, qui finalment penja la pilota, el cop de cap, fora. De Benatia, ho ha provat Benatia. Sí, un altre cop, el central incorporat, un jugador perillós en joc aeri, avui ha marcat i a part ha tingut aquesta, diguéssim, a l'hora de fer mal, per això t'ho deia. Final de la primera meitat, guanya el Barça, 1-2, dos gols de Neymar. Marc Klatenburg, l'àrbitre anglès, esperant l'ordre que li donin des de la banda. El Bayern, obligat a una... ja no... buscava de primera Leo Messi, compta la pilota per Lewandowski a la frontal, espera l'arribada d'algun company, es fa la jugada sol, gol! Golàs. Marca Robert Lewandowski, empat a dos. Excessivament eufòrica, ha fet ara l'estàtua. Talla la pilota en primera instància, Piqué, el xut de Müller, gol! Ha marcat Thomas Müller, quedó el Bayern de Múnich amb el gol del davanter alemany. Hi haurà canvi al Barça i la veritat és que aquesta segona meitat... Xavi Alonso, cap al punt de penal, el cop de cap de Benatia, fora. Detinguda, ha molestat Piqué a l'hora de... tant de tot el mateix, compte que hi torna el Bayern a la frontal, Lewandowski, el xut, fora. Entrava Thiago sol. Però veus, el Bayern, al final, quan tu jugues a la desesperada, toca un altre final de la Champions. Pilota a l'interior de l'àrea, compta amb Götze. Guardiola vol guanyar el partit, sí. L'àrbitre assenyala al final del partit. El Barça perdut, però ja és...